Pot ser, estem davant de l'obra més ambiciosa de l'any Estellés. Són més de 200 poemes seleccionats per l'escriptor de l'Alfàs del Pi, Jaume Pérez Montaner. És un dels grans especialistes del poeta de Burjassot. Avui parlem amb ell sobre aquesta antologia que ja està en les llibreries. Vicent Andrés Tellés és una figura que ens sobrepassa. No és només un gran poeta valencià, és un gran poeta de la literatura europea, sense cap dubte. I això ho diu Pérez Montaner no només per la seva relació quasi fraternal amb el poeta, sinó perquè ha estudiat la seva obra durant quasi mig segle i també l'ha ensenyat en universitats d'ací i de l'estranger. Una gran part de l'atractiu de la poesia d'Estellés és que parla de les coses quotidianes, de les coses que ell ha viscut, però nosaltres també. I ha seleccionat més de 200 de poemes, rellegint de nou la seva obra, triant els que més li agradaven, els que sospita que anem a buscar i els que van a convidar el lector a aprofundir més en la tendresa oculta del poeta. Es veu l'Estellés que no és aparent, l'Estellés profund, l'Estellés fondo, l'autèntic Estellés. Tu i jo, Isabella, feliços d'un amor i més enllà les sitges del meu poble. Com a gran poeta que és, com a poeta fort, la seva obra ha transcendit i es pot veure en l'obra de poetes posteriors. Tota la potència poètica del fill del forner en una elegant edició digna d'un centenari.